Amb l'arribada de la revetlla de Sant Joan i la nit més curta de l'any arriben també tradicions i normes no escrites, com encendre una foguera o menjar la tradicional coca de Sant Joan. Els obradors d'arreu han estat treballant els últims dies en la preparació i elaboració d'aquests dolços que entre aquesta nit i el cap de setmana es convertiran en el producte estrella de la majoria d'àpats. Com sempre, d'un dolç tradicional i una recepta bàsica, els anys han anat afegint varietats i aquest pastís de brioix decorat amb fruites confitades. Com sempre, d'un dolç tradicional i una recepta bàsica, els anys han anat afegint varietats a aquest pastís de brioix decorat amb fruites confitades. Pastisseries com la de Jaume Figueres han preparat tortells amb diferents varietats, segons els encàrrecs que han anat recollint les últimes setmanes. Figueres explica que en fan de més per a aquells que van a comprar-los sense previsió, tot i que en aquests casos s'han d'adaptar al que queda. La venda de tortells aquest divendres ha començat ben d'hora i a mig matí han hagut de fer-ne més perquè havien esgotat les existències. Nosaltres sempre els fem amb molta crema, tant si vol a Nadal i amb pinyó. També les fem de farcides, les obrim per la meitat, posem crema, les cremem. Uns hi volen nata, els altres no, els altres més crema, i bueno, fem de trofa, de xocolata, del que ens demanin. Anem anar fent, però en petits formats, com ara un dia en fas 10, l'altre dia en fas 15, però avui és el dia fort, i demà també, demà comptem unes 70 o així, i que són dies molt forts. I amb aquesta calor, el trist és treballar amb aquesta calor. Des del forn de pa i pastisseria Jaume Figueres calculen que hauran elaborat prop de 400 coques de Sant Joan per aquesta festivitat.